Magistrat emèrit justament del Tribunal Suprem, José Antonio Martín Pallín. Amb ell vam fer com una prèvia de què podia donar de si el judici. Per tant, ara que ja ha passat, han passat aquests 3 primers dies i l'hem vist tots, m'agradaria saber, senyor Martín Pallín, bon dia, en fi, com ho ha vist vostè? Bon dia. Deixi'm començar per on ens ho deixava el Ferran Casas, no? I una mica, perquè també vostè és un òrgan que coneix bé, que és el dels fiscals, no? Quina opinió què li va semblar l'actuació ahir de la Fiscalia i també de l'advocacia de l'Estat? Bueno, ayer el interrogatorio era, yo creo que inútil, porque estaba preguntando sobre obviedades. Si conocía que había una ley de referéndum, si conocía que el Tribunal Constitucional la había declarado nula y así, etcétera, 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 preguntando sobre obviedades que no aportaban nada al juicio y que además son hechos que nadie va a discutir. Por tanto, yo creo que, y lo he dicho no solamente ahora, sino en otras ocasiones, que la estrategia procesal que ha elegido Oriol Junqueras, el abogado, de no contestar a las acusaciones e incluso a Vox, me parece una estrategia equivocada, porque las acusaciones ponen en contexto todo lo que va a ser el objeto del debate final y no sabemos en este momento cuál va a ser la posición de Vox, que tendría ya que ser conocida a través de las preguntas. Y aprovecho esta pregunta para disentir, coincidiendo con todos de que el presidente Marchena está llevando el juicio con un gran rigor y con una gran serenidad y técnica procesal, para decir que disiento, en derecho todo es opinable, de esa interpretación que hizo respecto de las preguntas de Vox. La Constitución dice que nadie está obligado a declarar contra sí mismo y confesarse culpable, pero no dice que todo el mundo tiene derecho a no declarar. Y esto es muy fácil de comprender. Si le preguntan al señor Oriol si es vicepresidente, si estuvo en el Parlamento, si hizo esto o lo otro, pues seguramente le contestaría que sí. Y después veríamos qué tono político quería darle a su intervención. En todo caso, si las preguntas pudieran incriminar a una persona, tiene todo el derecho de no contestar a esa pregunta concreta, pero no a otras que no tienen esa carga incriminatoria. Por todo lo demás, creo que el juicio está transcurriendo desde el punto de vista del debate procesal de un juicio con todas las garantías o un debido proceso, pues satisfactoriamente. Mira, doncs ara que el senyor Martín Pallín ens ho deixa aquí, recuperem aquest moment en què el magistrat Marchena, efectivament, quan Vox va dir, escolti'm, jo m'agradaria igualment formular les preguntes, i com el magistrat Marchena va argumentar que no. Esta acusación popular quisiera apelar, desear a que se pueda aplicar la doctrina de esta misma Sala Segunda y del Tribunal Constitucional con respecto a la llamada valoración de los silencios de los acusados. De tal manera solicitamos que se nos permita dejar constancia oral de las diferentes preguntas que deseen hacer las acusaciones. La Sala conoce la jurisprudencia que emana de esta propia Sala. ¿Y qué es lo que pretende? Esto es. Y por ello, señorías, solicitamos que se nos permita, a las acusaciones que así lo deseen, al menos esta acusación popular sí lo desea, formular aquellas preguntas a los acusados, insisto, sin perjuicio de su legítimo derecho de defensa a no contestar alguna o a todas las preguntas que se formulen. Mire, vamos a ver. La Sala, después de expresar el señor Junqueras que no quiere contestar a las preguntas que le formule la acusación, no puede ni siquiera prestarse a una escena en la que usted formula preguntas y él dice, la contesto, no la contesto. Ha expresado su derecho, por las razones que considere convenientes, de no contestarle, y ese derecho tenemos entre todos que aceptarlo y respetarlo. Aquesta va ser l'argumentació del tribunal. Deixeu-me afegir aquí una cosa que a ningú se li escapa, que és que, bé, aquest judici és un plató de televisió per tothom, absolutament per tothom, per tant, tampoc caldria carregar més cap a un cantó o cap a un altre. Però, esclar, de Vox, si a Vox no se li permet ni preguntar i ningú vol contestar les seves preguntes, el seu plató, com a mínim fins que arribi el torn dels testimonis, desapareix. Jo crec que aquí no és per contradir el magistrat Pallín, però sí que és cert
que el dret a no contestar preguntes, a guardar silenci, permet no contestar-ne a cap. Ara bé, hi havia una línia jurisprudencial al Tribunal Suprem que deixava que es fessin les preguntes per valorar el silenci. El silenci no pot ser mai una prova de càrrec, però sí pot ser un contraindici, i això ha estat resolt per la jurisprudència. Per tant, jo he vist judicis, i jo ho he fet, en què davant el silenci d'un acusat que no vol contestar les preguntes d'una part, es permet que aquesta part vagi dictant, el vagi fent, vagi formulant les preguntes sense resposta. I llavors és una situació una mica surrealista, però que té transcendència. Per què? Perquè tenim sentències del Tribunal Suprem que diuen que es pot valorar com a contraindici el fet de que no hagis contestat. No com a prova de càrrec, insisteixo, perquè l'ús d'un dret fonamental com és el de no contestar quan ets inculpat no pot mai revertir en contra del propi que en fa ús, però sí que es pot fer servir aquest silenci per valorar-lo com a contraindici. Això és una qüestió molt tècnica. Per tant, aquí Vox, quan va demanar que pogués anar llegint les preguntes i automàticament el senyor Forn, el senyor Junqueras, no contestar cap d'aquestes preguntes, pretenia que quedessin constància de les mateixes. Inclús jo diria una altra cosa. Per la defensa, el fet de saber, i aquí té raó el magistrat Pallín, Martín Pallín, per la defensa serveix molt que les acusacions formulin el seu interrogatori. Per què? Perquè veus, d'alguna manera, la seva estratègia d'allò que pensa que pot ser important. Per tant, hagués donat informació al que haguéssim pogut saber què pretenia preguntar Vox. En aquest sentit, i com que el magistrat Martín Pallín també ho ha posat sobre la taula, hi ha un cert debat, de si són estratègies diferents, però poden arribar a ser complementàries. Ahir, al final del dia, la sensació és que sí que havien estat complementàries i que cadascuna havia aconseguit el que volia. Oriol Junqueras va fer un al·legat absolutament polític, amb la qual rendible des del punt de vista polític. No sé si penalment marca diferència o no. I hi ha una cosa, si em permeteu, que no s'ha dit, potser, i aquí el senyor Martín Pallín no em deixarà mentir. Ara, des de fa un temps, l'article 701 de la llei de jurament criminal permet variar l'ordre de la prova i es podria haver demanat que els acusats haguessin declarat al final de tota la prova. És a dir, després de les testificals i de les documentals i de les pericials, que haguessin declarat al final. Que és còmode, perquè has vist ja tot el desenvolupament de la prova i pots contestar responent per contradir si fa falta les proves que s'han retirat. Això segurament les defenses ho van estar valorant i van decidir que declaraven a l'inici de la pràctica probatòria, és a dir, com a primera sessió de judici. Però jo estic segur que podria haver donat un altre joc que haguessin declarat al final. A veure, Isabel, Ferran, i tornem al senyor Martín Pallín. Jo crec que sobre la idea que posa sobre la taula, sobre el fet de que les defenses tenen estratègies diferents, que és absolutament obvi, pot haver una cosa positiva en tot plegat, que és que segurament, o al meu parer, com a mínim, el que acabarà demostrant el judici és que s'hagués optat per la defensa que s'hagués optat, segurament la sentència ja està dictada. És dir, tant si l'actitud era de resposta a les preguntes de l'acusació, com si l'actitud és de no declarar, com si l'actitud és diguéssim, de respondre en clau política, que segurament seria el que jo entendria que s'hauria de fer, com si és de respondre en clau tècnica, com si és de respondre pensant que és un judici penal ordinari, em fa la impressió que el resultat ben bé serà el mateix. Per què? Per una cosa que jo crec que hem de tenir clar. Jo no m'atreviria mai a menystenir mai a cap, diguéssim, funcionari de l'Estat, perquè a mi em fa una mica la impressió que la capacitat de l'Estat per a blindar el seu projecte espanyol, diguéssim, per a blindar el seu projecte nacionalista, és molt alta i jo no entraré amb aquella gent que ridiculitza la postura de l'Estat, perquè em fa la impressió que diguéssim, hi ha poc a ridiculitzar, que aquest Estat està fort en els seus fonaments i que actuï com actuï el fiscal, actuï com actuï l'advocada de l'Estat, ens hauria de fer més aviat respecte que no pas tendir a la ridiculització i al menysteniment, perquè finalment aquesta gent ha estat a la presó, aquesta gent està, diguéssim, jugant amb unes penes molt altes i que nosaltres ens podem agafar com a risa les muralles humanes lanzades contra los cuerpos de seguretat, però la realitat és que això sustenta una acusació penal de molts anys de presó. El que hem de mirar és que no sustenti
emitir una sentència condenatòria. Jo penso que no està dictada i ja ho veurem. Ferran i... Jo, senzillament, molt ràpid, amb el tema de les diferents estratègies, doncs, evidentment, totes tenen la seva part positiva i la seva part negativa. És a dir, no hi ha una estratègia... És com quan a vegades hem contraposat o s'ha contraposat l'exili i la presó. Amb tot aquest procés polític, doncs tot té les seves parts bones i les seves parts dolentes. Després també té a veure amb la situació personal de cada acusat, no? És a dir, Oriol Junqueras és el líder d'Esquerra Republicana, aspira a que la seva carrera política continuï i està al capdavant del partit i assumeix la responsabilitat de que estant al capdavant del partit, doncs això, evidentment, ha de condicionar la seva estratègia de defensa. I Quim Forn, en canvi, té un altre condicionant molt potent, que és el judici paral·lel, però que té a veure amb aquesta causa general a la cúpula dels Mossos o l'Audiència Nacional. És a dir, el que digués ell ahir i el que digui ell durant aquest judici pot condicionar el que li passi després a l'intendent Laplana, al major Trapero, al senyor Puig i al senyor Pere Soler. Ell té una posició encara més equilibri, perquè és candidat a les municipals. I, a més, ara t'anava a dir... Té una cita amb unes urnes... Sí, és que és això. Però, en canvi, la seva intervenció va ser molt més electoral o de projecte polític, la d'Oriol Junqueras, que la de Quim Forn. Assumeix un cost personal perquè no renuncia a desfer el relat de la violència i més sent ell el que afronta la petició més alta de la Fiscalia. Jo crec que ell assumeix un cost personal a canvi de no renunciar al seu rol polític. En canvi, Quim Forn intenta salvar la seva situació i salvar la situació dels que té darrere i ho fa assumint un cost polític, perquè, evidentment, pel candidat de Junts per Catalunya, la Crida, el PDeCAT, a l'Ajuntament de Barcelona, dir que la DUI era paper mullat i no va servir per res i no va tenir cap efecte, és evident que té un cost. Perquè és una cosa que és una realitat i que és evident. Sí, però Junqueras es va estalviar de dir, no? És una realitat que Junqueras es va estalviar de dir i que fa 3 setmanes al Congrés de la Crida no era una realitat feta evident ni una realitat benvinguda. I, en canvi, doncs, Quim Forn ahir, amb molta... bueno, de forma molt... no sé com, molt crua, ho va exposar. Sí, de totes maneres, Quim Forn ho va explicar a preguntes del seu advocat, això. Per tant, això estava pactat d'explicar. En canvi, a preguntes de l'advocat d'Oriol Junqueras, això no va ser explicat. I, a part, tots sabem, i jo crec que vam veure Junqueras en estat pur, en aquest sentit, no? És a dir, realment feia molts mesos que no el sentíem, però jo crec que vam veure el Junqueras de sempre i fins i tot una mica més, no? I Oriol Junqueras, el que no se li pregunta no passa res, perquè si té ganes d'explicar-ho, ho explica igualment i això ho ha fet sempre. Un momentet només. Ho dic perquè tinc el jutge Martín Pallín i el voldria portar, ja sé que ens hem anat una mica a la qüestió política, José Antonio, però justament en aquest sentit, ho dic perquè aquest judici, si ve una campanya sobrevinguda ara al mes d'abril i la que vindrà al mes de maig, ja veurem si el judici està acabat o no, el tribunal pot decidir suspendre'l? Sí, yo creo que tenemos precedentes en la sala de suspender juicios durante periodos electorales. Habría que encajar la fecha posible del 28 de abril, descontar los 15 días de campaña electoral, eso nos llevaba al 13, pero también nos mete inmediatamente en un día que no sé si lo he comentado aquí en esta televisión, pero que es el de la jubilación de uno de los magistrados el 30 de abril. En fin, se combinan muchas cosas, es un sudoku que va a ser muy difícil de manejar, ¿no? Doncs, francament, sí. Jo li volia fer també al senyor Martín Pallín una pregunta més pensant en Estrasburg, que em sembla que és també, senyor Martín Pallín, amb el que està pensant tothom a dins d'aquesta sala, començant pel tribunal, a l'hora de com està organitzant processalment tota la sessió. El fet que un acusat decideixi no respondre a la Fiscalia, a l'hora d'anar això a instàncies europees, pot tenir algun efecte? És a dir, Europa pot valorar-ho d'una manera o d'una altra, el fet que s'hagi respost a tothom, o no tindria per què afectar això? No, en principio no, y además quiero aclarar que los silencios que algunas veces
hemos hecho referencia, creo que una de las sentencias es mía, no pueden interpretarse en sí mismo como un indicio negativo ni en contra del reo. El silencio es el silencio y, por tanto, ahí queda para constancia en la grabación o en el acta del juicio. En Estrasburgo no tiene tampoco ningún impacto el hecho de que no hayan contestado, pero sí que lo tiene, por ejemplo, acabo de ver antes que estaba siguiendo el programa, que el periódico Liberación, a 3 columnas y con un gran titular, dice: el líder catalán se niega a contestar a las acusaciones. Eso quiere decir que en Francia ha llamado la atención de toda la amplia declaración del señor Oriol Junqueras que no haya contestado a las acusaciones. ¿Por qué cree usted que es una mala decisión? Pues porque empobrece los matices del debate, incluso las preguntas. Quedan por declarar 10 acusados, no lo olvidemos. Entonces, si todas las acusaciones ponen las cartas sobre la mesa, incuestionablemente el abogado, o yo como abogado, tendría más posibilidades de ordenar mis preguntas e incluso aconsejar a mi cliente de que se comportase o que contestase en uno o en otro sentido. Pero claro, si tenemos el silencio de Vox y ya sabemos por dónde va más o menos, afortunadamente por la decisión del abogado del señor Forns, el interrogatorio del Ministerio Fiscal, ya los que vienen detrás, incuestionablemente, ya tienen una pista de por dónde va a ir el Ministerio Fiscal si és que deciden contestar al mismo. No, jo estic d'acord, ho hem dit abans, el silenci mai es pot interpretar més enllà del valor del contraindici que suposa no contestar segons quines preguntes. Però sí que és cert també, per exemple, hi ha estudis sobre el Tribunal Popular, quan se li pregunta a la gent que ha format part d'un Tribunal Popular si el que volen o prefereixen, per poder decantar-se fins i tot cap a la innocència, és escoltar a l'acusat i que contesti totes les preguntes, sempre diuen que sí, prefereixen això, o dit d'una altra manera, que la gent, quan forma part d'un Tribunal Popular, que també en la vida ordinària jo penso que té aquesta conducta, quan un no contesta preguntes, automàticament fa una conclusió interna de alguna cosa té que amagar, per què no contesta tot el que se li pregunta. Clar, jo amb això no vull dir que guardar silenci signifiqui acceptar la culpabilitat, ni molt menys. És més, moltes vegades els advocats hem aconsellat als nostres defensats que guardin silenci. És un dret constitucional i mai es pot girar en contra del que en fa ús. Però la gent, i per això he parlat dels estudis fets sobre el Tribunal Popular, sol entendre malament que un acusat no es vulgui defensar, perquè diuen, amb una manera molt planera d'interpretar la realitat, si vols tu, però també a la vegada molt humana, de dir, home, jo si sóc innocent el que vull és explicar-me, i quan abans me deixin explicar, millor. Aquesta és una interpretació que si voleu, és senzilla i planera, però que està recollida amb estudis que s'han fet sobre la composició dels tribunals populars. No, és que jo soc més escèptica a pensar que diguem, tots els aprenentatges que hem anat acumulant, diguéssim, davant de judicis ordinaris siguin aplicables a aquest cas. No sé si no valen. Crec que en tot cas s'han de pensar d'una altra manera. És dir, me fa la impressió que no podem fer un isomorfisme entre la nostra pràctica habitual en judicis ordinaris i aquest, perquè és d'una extraordinarietat que fa que aquests paral·lelismes no sempre actuïn igual. Per tant, i a més, és que jo, a part, penso que això no va d'innocència o culpabilitat, que encara és més. És dir, com que finalment tot el plantejament que hi ha és polític, ho és des del moment que l'advocada de l'Estat pregunta sobre l'afiliació o no a una entitat cultural, ho és des del moment que els fets no només són coneguts per tothom, sinó que s'han retransmès per les cadenes, és a dir, estan absolutament acreditats documentalment.
No sé, insisteixo, si la solució es dirimirà en clau de culpabilitat o innocència, perquè no té cap mena de sentit. Home, sí, és un judici penal. Sí, és un judici penal. Jo si pensés que la sentència està feta, a part de que dir això en un estat de dret és acusar amb un tribunal de prevaricació, que és la pitjor acusació que se li pot fer, jo penso que els advocats que estan ara portant la toga brillantment defensant aquests acusats creuen en que, com he dit abans, hi ha partit i creuen que el debat serà exclusivament jurídic, però no exclusivament sense parlar de polítiques. Per què? Perquè el debat jurídic, quan t'acusen d'un delicte que està en el capítol primer del títol 21, que es titula Delitos contra la Constitució, això no ho hem d'oblidar. Evidentment que serà un judici polític, perquè el judici versarà sobre una acusació que està en un capítol que és atentar la Constitució. El delicte és derogar, suspendre o modificar la Constitució. Amb violència, que no n'hi ha. Però, per tant, s'ha de parlar de política. S'ha de parlar. Els advocats de la defensa, suposo que per indicació dels seus clients, però també per conviccions o defensant-s'ho, creient-s'ho mínimament, han atacat molt la instrucció que s'ha fet al Tribunal Suprem i al propi Tribunal. Vull dir, un dels punts d'atac més forts, i per exemple ho vam veure en el tema de les qüestions prèvies, en la intervenció de Jordi Pina, és atacar al propi tribunal, la instrucció, a tot el procediment. Això es fa moltes vegades. Un judici penal, fixa't un moment, perdoneu, en la llei d'enjudiciament criminal està previst que en la qüestió prèvia, per tots els judicis, es pugui plantejar vulneració de drets fonamentals. O sigui, està previst com a norma que es puguin al·legar vulneracions durant la instrucció. O sigui, no és una rara avis. Que la instrucció ha estat mal feta i s'ha de denunciar segons la defensa, òbviament, i que s'ha de deixar dit, inclús amb la corresponent constància per si s'ha d'anar amb una alçada superior, com seria a Estrasburg, òbviament, però forma part de la normalitat d'un judici penal. Isabel, jo us vull fer escoltar un fragment justament del primer dia. Jo intervindria sobre el tema de la imparcialitat del sistema judicial espanyol i sobre, segurament, fer diguéssim, manifestacions pel boc gros, però donaria 3 dades que crec que són bastant objectives per a poder dubtar d'aquesta imparcialitat, cosa que jo ho faig obertament, jo ho dic obertament, jo dubto de la imparcialitat d'aquest tribunal i ho faig basada en 3 dades. La primera té a veure amb les condemnes d'Estrasburg del Tribunal de Drets Humans a l'estat espanyol. Molt menys que molts estats democràtics d'Europa. Molt menys que Alemanya, molt menys que Bèlgica, molt menys que França. Si em deixes acabar, que jo t'he deixat acabar a tu. Doncs diria que primera és aquesta dada, de les 10 sentències dictades 9 són condemnatòries. L'altra té a veure amb el jutge Margena i quina és la seva trajectòria i com s'ha expressat també ideològicament amb la il·legalització de partits polítics independentistes, o podríem posar el cas de la mesa del Parlament basc, o podríem posar molts altres sobre, diguéssim, certes actuacions que òbviament fan pensar que la imparcialitat no hi és, o podríem parlar del fet que s'hagi començat el judici sense que el Tribunal Constitucional hagi dirimit qüestions centrals, quan el Tribunal Constitucional ha volgut actuar de manera ràpida, ho ha fet en l'instant. Per tant, permetin que dubte de la imparcialitat d'aquest tribunal i del sistema judicial espanyol, perquè em fa la impressió que en els últims, sobretot en l'últim any, ens ha donat proves més que fefaents de que aquesta imparcialitat, quan es barreja amb la indivisibilitat territorial d'Espanya, em sembla que no opera. Deixeu-me fer-li 2 preguntes i així podem acomiadar l'exmagistrat Martín Pallín. Una és una pregunta molt concreta, senyor Martín Pallín. Ho dic perquè van passar moltíssimes coses ahir, però va cridar l'atenció, per exemple, que la Fiscalia, amb una cosa que va ser també de les molt retransmeses televisivament, que era aquells vehicles de la Guàrdia Civil el 20 de setembre davant de la Conselleria d'Economia, que van acabar destrossats, hi havia armes a dins. I la Fiscalia ahir parla de 7 cotxes, quan fa un any i mig, senyor Martín Pallín, i tothom sap i ha vist per activa i per passiva que allà hi ha 2 cotxes. Com s'entén? Això és un error? És un error malintencionat? Què hi ha aquí? És deixadesa? Bueno, eso pasa con mucha frecuencia en los juicios. También hubo una cuestión muy llamativa, la de las 18 llamadas, que las explicó muy bien el señor Ford. Posiblemente llamé 18 veces y posiblemente todos llamamos a un amigo 4 veces y solamente se pone 2. O sea que ahí el fiscal gastó la pólvora en salvas. No venía a cuento si eran 7, 5 o 4. Además estaba juzgando un hecho que en todo caso
está dentro de los delitos contra el orden público, no de los delitos contra la Constitución. Yo creo que ahí hay un desvío total. Pero para mí lo importante, estoy de acuerdo con la valoración que se ha hecho respecto del impacto del silencio en los juzgados populares. En España no tenemos una experiencia de los sociólogos y de los criminólogos sobre el estudio del jurado. En Estados Unidos hay miles de libros sobre este tema, pero también en España el juez presidente o el magistrado presidente, al formular las preguntas, puede advertir al jurado que no tenga en cuenta los silencios, porque es otra técnica distinta del culpable o inocente del sistema norteamericano. Pero volviendo al caso central, el día 1 de octubre hubo violencia. Eso es un hecho indiscutible que transmitieron las televisiones de todo el mundo. Ahora, yo me niego a aceptar que esa violencia pueda ser equiparada a lo que la jurisprudencia española, sentencia de Tejero y sentencia respecto de la inconstitucionalidad del artículo 384 bis, dice que exige el uso de las armas y añade el Constitucional incluso explosivos. Ese es el eje central. ¿Que hubo violencia? Por supuesto, como hay en muchas manifestaciones, al final de las mismas, y eso no quiere decir que los organizadores sean acusados de violencia. Lo que yo no admito es que una actividad parlamentaria, a través de leyes sucesivamente anuladas, como es lógico, por el Tribunal Constitucional, constituya un crimen de rebelión. Y eso es lo que le llama la atención a Europa, y por eso están aquí 50 medios de comunicación europeos y 600 periodistas. No están aquí para tomar paella o sangría, ¿no? Están porque les llama la atención esto que està passant en nuestro país. Per acabar, senyor Martín Pallín, el primer dia, el de les qüestions prèvies, va fer una primera intervenció a les defenses. En general, amb algunes excepcions, van ser unes intervencions, unes defenses polítiques, no? Un plantejament de la qüestió des del punt de vista polític, i quan vam sentir a la Fiscalia també ens vam adonar que era un plantejament de les acusacions molt política, no? Al final del dia pensàvem, hi ha hagut una defensa política, també hi ha hagut unes acusacions que ho han fet també en un to polític, i tots d'alguna manera intentant que la democràcia i la Constitució estigués del seu costat. Escoltem potser dos dels fragments més clars en aquest sentit. Este juicio, a nuestro entender, es una derrota colectiva de la sociedad española, y nosotros insistimos, y lo decimos con el máximo respeto, que este juicio no debe empezar de la forma al menos en la que está formulado. Si empieza, nosotros entendemos que el sistema de derechos y libertades habrá entrado en un universo de riesgos irreparables y desconocidos. En cuanto a que este es un juicio en el que si se celebra el Estado democrático decae, es absolutamente al revés. Este es el juicio del triunfo de la democracia. Este es el juicio del triunfo del Estado de Derecho. Este es el juicio del triunfo de los principios de igualdad ante la ley. Si a algú li quedava algun dubte que aquest, a banda de ser un judici penal, perquè ho és, també és un judici polític, em sembla que en aquests 3 primers dies, senyor Martín Pallín, no sé vostè, se'ns haurà esvaït a tots, ¿no? No, por supuesto. Y además hay una cosa que me llamó la atención, porque en las cuestiones previas, como se ha dicho, se plantean vulneración de derechos fundamentales. Y los dos fiscales, tanto el fiscal Zaragoza como el fiscal Fidel Cadena, hicieron un alegato final, con una frase muy llamativa, que lanzaron las masas contra las fuerzas de orden público. Hombre, en todo caso, resérvese usted eso para el final, pero no para las cuestiones previas. Ayer incluso, ahora veo que algunos comentaristas dicen que el señor Forns estuvo muy político. Yo debo tener los oídos quizá un poco resentidos, porque el señor Forns, durante toda su declaración, se encargó de distinguir su función como político, que nunca juró de ella, que está dispuesto a continuar con ella, y su función como jefe administrativo y político de la policía. Esto creo que ha sido una constante en la declaración del señor Forns. Luego también ha sido política la contestación, y el juicio es inevitablemente político. Y quiero llamar también la atención sobre otro aspecto, después de lo que he escuchado, que el presidente advirtió, porque lo dice la ley, que el tribunal va a dictar sentencia basándose exclusivamente
en las pruebas que vaya a celebrarse en su presencia con inmediación, oralidad y contradicción, como decimos los juristas. José Antonio Martín Pallín, gràcies en fi, per ajudar-nos a tancar aquesta setmana que començàvem també amb vostè, en certa manera, fent una prèvia d'aquest judici, el procés, per entendre'ns, del qual ja se n'han celebrat 3 dies i que reprèn la setmana que ve amb les declaracions de Jordi Turull i Raül Romeva. Gràcies i bon dia. Gràcies, Elia, bon dia. Bon dia. De seguida farem un recull, sobretot de les declaracions d'ahir, tant de les d'Oriol Junqueras com de les de Joaquim Forn. Però ja ho veuen, a sota les seves pantalles